Soc Planet Warrior. Benvinguts a un nou vídeo de Upcycling. Upcycling. El reciclatge creatiu on construïm coses útils a partir de residus. El reciclatge de tota sa vida. A veure què ha tirat avui la meva companya de pis. Oh! Un cartró de llet! No és un cartró. Un tetrabric està fabricat d'un 75% de cartó, un 20% de plàstic i un 5% d'alumini. I no l'havies tirat dins la bossa groga? Amb un bric se poden fer tantes coses. Avui vos mostraré com fer un monader. Tu tens el teu espanyat, no? I serà per tu. Per fer-lo, només haurem de fer servir un tetrabric, unes tisores, cola blanca, tela de cotó, velcro adhesiu i grapadura. Obrir-lo i el tallam 1 centímetre de cada banda per llevar-li la part de baix i de dalt. Es tracta de doblegar els cantons cap a dins i marcar-los bé. Això ho haurem de doblegar en 3 parts i aquesta tercera li hem de llevar tota la part aquesta per fer la solapa. Hauria de quedar una cosa així. I és el moment d'encolar la tela per cobrir el tetrabric. Ara hem de tallar arran de la solapa, la tela, i després deixar 1 centímetre per poder-la doblegar per dins. Fem uns petits talls i encolam la tela per dins. Jo sempre com tetrabrics, perquè després se poden fer servir per un munt de coses. És meravellós. De meravellós res. És que és molt millor comprar vidre, o fins i tot plàstic. Ara tornem a doblegar cap endins. Unim aquestes dues i aquestes dues. L'únic que faltaria seria aferrar unes botes adhesives. Aquesta és necessari grapar-la. Ala! Ja tens un monader nou! Amics dels fems, missió completa. Una altra vegada hem salvat un material de transformar-se en residu. Això va funcionar.